La diversió i la tradició s'han donat cita aquest diumenge a Ontinyent amb una matinal infantil organitzada per l'Associació de Gegants i Cabets de la ciutat. Se recuperan juegos que son populares y de calle, que hay veces que los niños de eso no lo hacen, están siempre con los móviles y es una forma de jugar en la calle, pasárselo bien, simplemente pasárselo bien con las figuras de Ontinyent, Gegants Cabets, Tartuga, Àguila i els Gegantons. Centenars de xiquetes i xiquets, acompanyats per les seues famílies, omplien la plaça Major i la placeta La Tonda. Els més menuts gaudien d'un gran ventall d'activitats, entre les quals es trobaven tallers de titelles, carasses per a pintar i molts jocs tradicionals, on treballar l'habilitat, l'agilitat o la memòria, entre altres. Un joc de caniques que està molt xul, que és de tirar les caniques i tens que posar-les en el seu puesto. Fent activitats i jocs. Han fet aquesta activitat i de pintar. Pues ara jocs i després anarem a correr. Estem jugant a juegos divertidos. Que m'agraden que acaben caramelos i és que ens agraden molt. Sense cap dubte, els protagonistes del matí han sigut els cabets, els grans preferits pel públic infantil. A mi Popeye. A mi Popeye. Popeye. Per què? Perquè és molt divertit i perquè està en tots els llocs. Però no han sigut els únics presents. Els gegants, l'àguila i la tartuga també hi estaven. A més de les últimes incorporacions a aquest món fantàstic, els gegantons. És Noa, la hija judia, Roc, el rei cristià, i Benarrai, el rei moro, el fill del rei moro. Una matinal que ofereix una opció diferent i divertida de passar el matí, però que a més ho fa fent valdre i destacant la importància de mantenir la nostra cultura i tradicions.